Hola a tots, benvinguts en una nova secció del nostre projecte de l'últim quart. Avui comencem les entrevistes on explicarem històries dels diferents jugadors, entrenadors o ja directament personatges relacionats amb el bàsquet català i us les portarem de primera mà. Avui comencem aquest apartat amb un jugador molt especial, amb un jugador que va ser part de l'ascens històric del bàsquet Girona a l'Eport, un jugador que el podríem descriure com polifacètic, ja dins de la pista, no? Per al seu bon tir, les seves bones qualitats tant ofensives com defensives, tant com a fora de la pista, ja que és, a part de jugador de bàsquet, també músic i té una marca de roba que es diu X by Màxim. Avui, amb tots nosaltres, tenim a Màxim Esteban. Màxim, un autèntic plaer tindre't aquí. Hola, moltes gràcies, un plaer per mi. Un plaer estar aquí i gràcies per comptar amb mi. Bueno, anem a explicar una mica la situació, no? Que estàs allà, estàs jugant a bàsquet a Suècia i ara mateix estàs confinat. Així és, ara ja ens trobem confinats perquè hi ha hagut un parell de casos a un equip contra el que vam jugar, llavors aquí, a diferència d'Espanya, actualment no hi ha un protocol a seguir, llavors, a partir d'aquests positius i dels terrets del nostre equip estem fent una mica de prevenció i estem mantenint aquesta quarantena per intentar no difondre una mica el virus, ja que aquí a Suècia ha estat bastant controlat i el risc de contagi és molt, molt baix. Seguiu alguna metodologia de l'equip, reunions de Zoom, aneu fent algun entrenament a casa, us han emportat alguna cosa específic? Sí, just ahir vam començar amb les reunions a través de Zoom i a poc anem introduint el treball físic, ja que alguns jugadors sí que han tingut positiu amb Covid, llavors, al tenir una infecció al cos, doncs, l'entrenament físic ha de ser més progressiu, ja que el cos està combatint una mica contra el virus i hem de donar una mica de força. Vosaltres començau la lliga el 20 d'octubre, dedueixo que s'ha ajornat o quina ha sigut la mesura de la lliga? Doncs estem encara esperant a veure què diuen. Perquè, com et deia, el problema amb la Federació Sueca és que al ser un país amb el risc molt baix i molt controlat, no tenien un protocol establert. Llavors, el club està intentant parlar amb la federació per veure si podem aplaçar el partit, tant aquest primer com el segon, perquè aquí a Suècia es juga 2 partits per setmana. Per tant, en una mateixa setmana, el fet de tenir un jugador de baixa o, en aquest cas, de no poder jugar pel Covid, doncs no és un partit, sinó són 2. Llavors, estem pendents a veure si ens ajornen els partits o a veure què decideixen fer i una mica estem a l'espera. Bueno, estàs pràcticament a 3.000 quilòmetres de casa. Quan jugaves al Barça, pensaves que acabaries fora d'Espanya jugant a bàsquet? És algo que sempre s'ha parlat, no? Al final, quan ets petit i comences a parlar del futur, sempre t'entren moltes opcions. Normalment, quan ets petit i penses en marxar fora d'Espanya, sempre somies gran i penses en anar als Estats Units, que si NBAs, que si coses. Mm. Però al final jo crec que tot és un procés, que al final els jugadors mai sabem on acabarem, perquè el món dona moltes voltes, al final una temporada és molt llarga, no sabem mai com anirà. Jo, per exemple, una de les raons principals per la que estic aquí a Suècia és per com ha esclatat tot el tema del Covid. Llavors, al final, qui m'hagués dit a mi que hi hagués una pandèmia i que llavors m'interessaria anar a jugar fora per X motius. Llavors, al final tot es va desenvolupant com es va desenvolupant i ara estic aquí molt feliç, la veritat, molt content d'haver marxat a l'estranger i desitjant poder jugar i que tot surti el millor possible. Et parlava una mica de quan estaves en el Barça, vas estar-hi 11 anys, que mitja vida es diu aviat. Vas Sí. aconseguir molts de títols amb les categories inferiors, però et va quedar alguna espineta marcada de la teva trajectòria allà? L'espineta més gran és el fet del debut amb el primer equip. Jo vaig arribar a jugar amb ells, estar en dinàmica, però no en competició oficial, no a la Lliga ACB, per tant, no compta com el meu debut a Lliga ACB. Llavors és l'espina més gran que tinc clavada, perquè haver-ho vist de prop, no? Haver estat allà diversos partits, haver jugat a lligues catalanes, partits de pretemporada,
Llavors, bueno, veure que estàs tan a prop i que, ostres, no has tingut l'oportunitat, doncs sí que fa una mica de ràbia, més després d'haver estat tants anys, com tu dius, i que al final el Barça ho considero casa meva. Llavors, una mica aquesta espineta d'un somni que m'hagués agradat complir, però bueno, mai se sap, potser en un futur, si tot va bé, tinc aquesta oportunitat, llavors, bueno, a treballar Exacte. perquè vingui el millor futur possible. Mai es sap, com bé dius. Exacte. Segur que recordes el teu adéu del Barça, el moment en què decideixes que has de marxar, què se't passa pel cap? Doncs va ser un moment molt difícil, perquè va ser una manera de marxar que no era la que jo m'esperava, més que res pel fet de que jo la meva última temporada al Barça a nivell basquetbolístic vaig tenir un rol i una importància inferior durant tota la meva trajectòria al club. Per tant, al final, quan tu estàs al Barça, tu penses en jo vull estar al Barça el màxim d'anys possibles i el dia que diguin no compto amb tu, doncs marxo, no? I una mica jo m'estic en una situació en la que, més per voluntat pròpia, abans d'acabar l'any ja volia sortir del club. Molt agraït amb ells, molt content sempre, però bueno, era més que res per temes professionals, no personals, sinó volia altres reptes, volia assumir un altre rol perquè crec que era necessari per seguir desenvolupant el meu joc. I una mica ja estava conscienciat de marxar del club abans que s'acabés l'any, per tant ja vaig anar podent fer una mica a la idea, però com tu dius, molt complicat i molt estrany. Sobretot la sensació de marxar un dia per la porta per la qual he estat entrant durant tants anys a entrenar cada dia i dir és que no hi tornaré i posar-me la samarreta d'un altre club el primer dia i anar a jugar allà com a visitant, la veritat que va ser una sensació molt maca però alhora molt, molt estranya. Parlaves això del nou club, després del Barça comences una nova etapa al Bàsquet Girona. Comentaves en una entrevista que hi havia diferents ofertes sobre la taula i per què acabes decidint Girona? Per diversos motius. Un molt clar i evident és que estava a prop de casa. Al final, jo venia de molts anys d'estar al Barça, estar a prop de casa amb la família. Jo és una persona que li dono gran importància a la meva família. Crec que tant fora com dintre de la pista són essencials per mi. Llavors, era un dels motius per quals volia estar a Girona. El segon va ser perquè és molt difícil dir que no a un projecte com el de Marc Gasol. Ja no només pel que significa la ciutat de Girona i el club pel món del bàsquet, sinó per tot el que s'estava fent, per tot el que encara s'està fent. Els estic seguint dia a dia i la feina que s'està fent, que s'està aconseguint és increïble. I crec que qualsevol jugador de bàsquet li hagués agradat poder formar part d'això. I bàsicament per això el projecte esportiu era increïble, estava a prop de casa i coneixia gent de la ciutat, gent que ha passat pel club i totes les paraules eren molt positives. Llavors no vaig tenir dubtes. Va ser un any molt, molt estrany, segur que el recordaràs sempre, no? L'any de la Covid. Com a jugador, com vas viure aquell any? Doncs va ser un any amb molts altibaixos, no? Perquè al principi de temporada jo personalment molt content, l'expectativa una mica d'arribar a un lloc nou, no? No sabia ben bé com funcionaria tota la situació. Em vaig adaptar molt bé, els companys, el club, l'staff, increïble, vam aconseguir fer un bon grup, amb bones sensacions. De cop s'inunda el pavelló, ens quedem sense parquet, ens hem de moure a Palau. I va ser tot de situacions molt estranyes, quan després sembla que tot torna a estar bé, recuperem Fontejau, apareix el Covid. Llavors, jo crec que dintre de tot el que ha passat, ha sigut una temporada increïble, he disfrutat molt de bàsquet, vam fer un grup molt maco, el club, la veritat que està ple de persones que s'esforcen perquè Girona pugui arribar un altre cop a lo més alt. I tant dins com fora de la pista ha sigut un any molt, molt, molt bo i que de veritat ja s'està veient com està funcionant avui dia el bàsquet Girona, no? A l'entrevista que comentava amb la Federació Espanyola de Bàsquet, parlaves que després del teu últim any en el Barça buscaves un lloc on recuperar la confiança. Ho vas aconseguir allà a Girona? Ho vaig aconseguir en part, perquè sí que és veritat que al final, entre totes les situacions del que va passar, doncs
tampoc vaig poder tenir la continuïtat que potser m'esperava per poder tornar a recuperar aquesta confiança al 100%. Sí que és veritat que em va ajudar molt. Al final, jo venia de molts anys al Barça on inconscientment et poses molta pressió a tu mateix, ja sigui per competències, perquè al final el Barça sempre està al punt de mira, els ser jugadors joves d'un club tan gran sempre hi ha molta gent a darrere, i tot i no volent-ho, sí que hi ha aquesta pressió i això de pensar, ostres, és que al final o porto 2 partits sense jugar bé, o que no estic jugant, o és que no sé què. Llavors, sí que al anar a Girona vaig poder treure'm aquesta pressió de sobre inconscient. Ja jugaves en plan, és com ho dic, com el meu pare m'ho diu moltes vegades, no? Que tot i ser bàsquet professional, arriba un punt on quan anem a jugar a bàsquet hem d'estar com quan anem al parc a jugar amb els amics, no? És la nostra feina, però no ens hem d'obsessionar. Al final és esport, no tot depèn de nosaltres, és un esport col·lectiu, som molts jugadors, hi ha àrbits, hi ha equips rivals, llavors al final ens hem de passar bé i per rendir bé hem d'estar tranquils. Llavors vas tornar a gaudir com un nen petit a Girona. Exacte, exacte. Sí que, òbviament, gaudia al Barça, era un lloc on em passava molt bé, però sí que amb aquest punt de dir, ostres, recordar una mica el bàsquet que jugava quan tenia 15-16 anys, de dir, ostres, que m'ho estic passant bé, guanyem, perdent, jugo bé, jugo malament, però és simplement el bàsquet i tornar, com tu dius, a disfrutar aquest punt de nen petit. Es va acabar la temporada, no, amb assolir l'objectiu, que era l'ascens, i de cara a aquesta nova temporada hi ha hagut fins a 9 canvis al planter. No continuar, per tu, què va ser? T'hagués agradat seguir? Sí, va ser un any en què vam aconseguir l'ascens, no potser de la manera que volíem, perquè sí que ens hagués agradat, jo crec que tots els gironins i tots els jugadors ens hagués agradat aconseguir jugar al play-off allà a Fontejau, veure el pavelló ple, tothom animant, però bueno, al final l'important és que vam aconseguir l'ascens, el Girona està competint i lluitant l'Aleport, que és el que es mereix, i molt content per això. Per altra banda, com tu dius, bueno, sí que queda aquest punt m'hagués agradat poder estar allà, òbviament, amb el Girona, lluitar amb ells per seguir i aconseguir el següent pas, però al final també els jugadors hem de pensar una mica en nosaltres, no? Sí que era un lloc que m'hagués agradat estar, però després mirant professionalment, mirant el que jo crec, tant jo com el meu entorn, el que creiem que era necessari per mi, per seguir creixent com a jugador, doncs era anar a un altre lloc. Més que res perquè potser els objectius, les necessitats que necessitava el Girona per aquest any, no era potser el que millor m'anava a mi, no? Llavors, acaba la temporada amb el Girona, després d'aquest ascens, no? I se t'obren un ventall d'opcions de cara a aquesta temporada. Per què t'acabes decantant Suècia? Has dit ja per un cas que era per la Covid, no? Que ja s'estava millor, però hi ha més factors? Va influir també la música, per exemple, a decidir-ho? Doncs hi ha més factors. La música, per exemple, no, perquè si hagués sigut per la música, sí que per tot el tema musical, treballo amb amics i gent que m'ajuda a poder desenvolupar tota aquesta faceta, no? Doncs m'era molt més fàcil fer-ho des d'Espanya. Però sí que hi ha motius. Un d'ells, i que crec que és el més important, i no només per al que jo estic aquí, sinó crec que hi ha molts jugadors espanyols que també fan aquest pas de marxar a l'estranger, o fins i tot hi ha alguns que deixen d'aprendre's el bàsquet professional, i és per la precarietat que hi ha a les lligues LEP i EVAs, no? A Espanya actualment. Lligues on els salaris són molt baixos, on les condicions que reben i rebem els jugadors són molt baixes. Llavors, a vegades et força una mica, entre cometes, a marxar, no? Sí que el meu cas també ha sigut més voluntari, sí que tenia ganes de venir aquí a Suècia, sí que l'any passat ja vaig tenir l'opció, però vaig triar finalment anar a Girona. Però sí que és veritat que aquest problema amb les lligues LEP és molt evident i jo tinc amics i companys que aquest any mateix els hi ha passat. Jo tenia ofertes que potser sí a Espanya lligues LEP sí que eren atractives a nivell de bons clubs, a nivell de bones oportunitats, però que després a l'hora de la veritat et plantejaven uns salaris, unes condicions
de passar, de pis, d'àpats, de coses que són molt complicades, no? Perquè els jugadors després puguem estar contents. I ja no et parlo de guanyar molts diners, ja no et parlo sinó de coses bàsiques que al final els jugadors necessitem per estar bé al dia a dia per poder rendir al màxim nivell, no? Llavors, és una llàstima, és una cosa que crec que durant els últims anys estan anant a pitjor. Amb el Covid i la crisi econòmica, algo que encara s'està veient més, però és una cosa contra la que hem d'intentar lluitar i que a poc es pugui anar canviant. Veus molt lluny que es reformi tot això i que s'acabi pagant un sou adient al cap i a la fi és una categoria, no és la segona categoria estatal, l'Aleport, i l'Alep Plata és com el futbol a segona B, que hauríem d'equiparar salaris i veuríem que està molt descompensat. Ho veig lluny, però més pel fet que no s'hi està treballant. Òbviament, el bàsquet i les LEPs no generen el mateix ingressos que pot generar el futbol. Al final aquí entra en un tema també com pot passar amb el futbol femení o amb l'esport femení. No genera el mateix, però tampoc se li dona la mateixa visibilitat. Avui en dia, per seguir les lligues LEP, depenem de serveis de streaming online que, desgraciadament, cada 2 per 3 funcionen malament. Llavors, tot i que vulguem que el nivell que tenim a les LEP sigui un nivell alt, que vulguem que la gent el pugui veure, que la gent el pugui disfrutar, després la realitat és que no és així. La gent no poden. I ara amb el Covid encara menys. Que sí que hi ha moltes ciutats amb equips LEP que tenen una afluència de públic molt gran, que sí que donen aquesta oportunitat que la gent pugui seguir el bàsquet, però ara amb la Covid està complicat, no? Llavors jo crec que s'ha de començar una mica per això, donar visibilitat, donar recolzament, sobretot sponsors, no? Perquè al final, entre la Covid i la crisi, els clubs no tenen una capacitat econòmica per poder oferir bons salaris, per poder oferir bones condicions als jugadors. Per allò crec que començar a trobar ajudes, que la gent s'hi vulgui implicar i això, donar molta visibilitat perquè la gent de veritat vegi que és un bon bàsquet i que es pot seguir fàcilment i disfrutar-lo. Sí, doncs com dius ara amb la Covid també tot això es retrasarà una mica i a veure, tant de bo al final s'acabi equiparant el nivell, no? amb el salari, la importància que s'ha de donar a aquestes lligues, com tu bé dius. Un altre dels motius per marxar a Suècia va ser l'entrenador, en Boris? Sí, és un dels... Molt possiblement, si l'entrenador no hagués sigut el Boris, no m'hagués plantejat de la mateixa manera l'opció de venir a Suècia, no? És un entrenador que jo conec de fa molts anys. Treballem junts a l'estiu. Ell forma part d'un campus, WePro, en el qual jo els ajudo com a mirror player i ajudem els joves a entrenar a l'estiu i millorar aspectes del joc i de més. I l'any passat ja vaig estar parlant amb ell amb l'opció de venir aquí. Ell estava a un altre club. I aquest any, quan em va sortir l'opció, ja coneixent-lo, sabia que és un entrenador que em pot aportar el que jo necessitava i llavors va ser bàsicament el 60, 70, 80% del meu fitxatge aquí. Ara ja entrant una mica amb el bàsquet a Suècia, és una mica aviat, no? Perquè encara no portes gaire temps allà i suposo que amb la Covid, tot això, no sé si has pogut deduir com es viu el bàsquet allà. Es viu molt? Jo crec que pel que estic veient va depenent una mica per les zones. Al final Suècia és un país molt allargat on sí que la zona més sud, on es troba més Estocolm i les ciutats més poblades, sí que l'afluència de gent és més elevada, però al nord, on estic vivint jo, que és Umeå, que és bastant al nord, és tot com... Hi ha molt bosc, no? Hi ha molt bosc, molta muntanya, per tant les ciutats estan bastant separades entre si. La gent fa molta vida a la seva pròpia ciutat, però el bàsquet sí que no és un esport a primera línia, diria jo. I a la zona on estic jo més. Aquí l'hoquei sobre gel és un esport molt, molt fort, molt potent. La meva ciutat és un dels millors equips de Suècia. Llavors la gent jo diria que recolzen més primer a l'hoquei, no? Com podria ser el futbol a Espanya. Sí que és veritat que la gent de seguida, quan un equip competeix i fa bon bàsquet, bon hoquei, qualsevol cosa, la gent hi va. Al final aquí a Suècia, durant l'hivern hi ha molt poques hores de llum
i llavors la gent de seguida s'hi suma a qualsevol activitat que es pugui fer, no? I llavors sí que trobo recolzament de la ciutat, ja que la gent està contenta, il·lusionada amb aquest nou projecte, amb aquesta nova remodelació del club, tenen ganes de venir a veure'ns, però sí que no és un esport que està tan a primera línia com pot ser a Espanya. Ara, personalment, tu t'has adaptat bé en nou país, nou equip? Suposo que hi haurà 1000 coses diferents, no?, del que estaries acostumat. Com ha sigut la teva adaptació? Ha sigut més fàcil del que em pensava. Al final jo també soc una persona molt oberta, molt social, no tinc problemes ni por a aquests canvis, no? Però sí que és veritat que al final jo arribava sol aquí, sí que al final amb el suport de tant en Boris com en Marc, que és el preparador físic que també és de Barcelona, doncs hi ha aquest punt de dir, ostres, tens algú amb qui parlar el teu idioma, algú amb qui coneixes, però després al final, a l'arribar en Guim Expósito, que és el meu company de pis ara, mira, sent el seu nom, s'ha acostat aquí a la porta, que al final és algú que ja coneixia i amb el qual sempre tinc una bona relació, doncs el fet que hagi coincidit amb ell aquí també és un punt a favor, no? Al final també la gent m'ha rebut amb els braços molt oberts, la gent està molt il·lusionada amb tenir jugadors espanyols, amb tenir jugadors d'altres cultures aquí, llavors és una cosa que ens han posat molt fàcil. Quins objectius tant personals com col·lectius et marques per aquesta temporada? El principal i un dels bàsics és disfrutar molt. Però al final crec que tant personalment com professionalment és la meva primera experiència a l'estranger, a una lliga nova. Crec que és una cosa que tant per bé com per malament, perquè puc treure coses cap a les dues bandes, crec que em pot ajudar molt, tant professionalment com personal. I després jo crec que és un any el que he d'aprofitar per créixer en el meu joc. Al final, en les meves últimes temporades, m'he limitat molt al meu tir exterior, que sí que és un dels meus punts forts i els quals he d'explotar, però crec que també m'ajudaria de cara al futur començar a polir altres aspectes, a afegir altres coses més en el meu joc, i crec que aquí és un bon lloc per fer-ho, no? Tinc la confiança de l'entrenador, tinc la confiança dels meus companys. És una lliga que al jugar molts partits et dona la possibilitat d'agafar bones dinàmiques, de jugar molt, de no donar temps a pensar en el partit, si he jugat bé, si he jugat malament, no? És constantment entrenar, jugar. Llavors crec que és un molt bon lloc per això, no? Per agafar rodatge, per jugar molt, per agafar sensacions i anar polint. És aviat que t'ho pregunti, però et veus molt de temps competint allà? Més d'una temporada, dues? Doncs no ho sé, perquè és complicat, més que res perquè al final és un país estranger, aquí també la gent és una mica diferent a Espanya, tampoc saps com ells s'ho prenen. El fet que jo sigui un jugador importat aquí és un condicionant, perquè fins ara la Lliga Sueca podia tenir 6 jugadors estrangers per equip, però amb la Covid i més s'ha limitat a 4. Per tant, quan ets estranger aquí sí que estàs molt al punt de mira, no? Perquè només poden tenir 4, llavors és molt important per l'equip, no?, que aquests 4 jugadors rendeixin. Llavors, és complicat. Sí que és veritat que a nivell de bàsquet no té res d'envejar a Espanya. Òbviament, és una primera divisió, no és com la nostra CB, però és perfectament com pot ser una Leport o a Espanya. Per tant, el nivell de bàsquet és molt bo. Estant poc a poc, jo crec que, no sé si m'ho volies preguntar després, però una de les diferències que més veig amb el bàsquet a Espanya sí que és una mica l'estructura dels clubs i els equips. Aquí m'he donat compte que aquesta estructura, com potser a Espanya podem trobar d'un staff tècnic llarg, amb preparadors físics, amb fisios, doncs aquí, segons a quins clubs, sí que veus que els hi falta, no?, que no tenen aquest staff tan complet. Però és una cosa que a poc jo crec que estan canviant i jo crec que veuen les mancances que tenen per poder competir a primer nivell a Europa, no? Llavors és una cosa que a poc estan treballant i que si tot va bé, de moment no m'importaria estar més anys aquí, però hem de veure una mica, aviam com evoluciona tot. Tu quan decideixes fitxar per al teu nou equip, tens a la ment ja fixar-te un plaç per dir estaré no sé quants d'anys fora i després vull tornar a Espanya? O tens clar que vols tornar a competir a Espanya i arribar a la CB?
Bueno, òbviament, no em marco un plaç, però sí que, òbviament, jugar a l'ACB és algo que tinc en ment i que, òbviament, és el meu objectiu número 1. No pel fet que sigui l'ACB en si, sinó pel fet que és casa meva, és primera divisió del meu país, on jo he començat a jugar a bàsquet i on sempre m'he fixat, no? Al final, quan jo vull mirar bàsquet, poso partits de l'ACB, no miro partits de la NBA, ni miro partits, miro l'ACB, no? Llavors, sí, el que no sé és quan, ni si al final ho aconseguiré, ni si serà d'aquí 2 anys, ni serà d'aquí 5, si serà d'aquí 10. És una que sí que m'agradaria, però bueno, ja et dic, no se sap mai. Al final, jo no sé si aquest any serà una temporada i aquí em voldran seguir renovant o no, o resulta que acabaré jugant a un altre país. No ho sé, al final depèn molt de les circumstàncies, de com evolucioni tot, però òbviament tornar a casa i competir a l'ACB és un dels grans somnis i objectius que m'agradaria complir. Per anar acabant, una pregunta que li fem a tots és on et veus dintre de 5 anys? A tu, per exemple, la podríem aplicar tant esportivament en el bàsquet, no, com en el món de la música, que també m'interessa força. Doncs al final, jo soc una persona que sempre quan em pregunten ostres, com és que també fas música i que... Ostres, perquè a vegades quan parlo amb amics o amb gent que es sorprèn, em diuen no, però és que resulta que escoltem la teva música i que t'ho prens en sèrio, vull dir, que graves les cançons bé, que les penges a plataformes. Al final, jo algo que m'agrada fer i és que quan a mi m'agrada fer alguna cosa, quan jo faig alguna cosa, m'agrada fer-ho bé. Intentar fer-ho el màxim possible bé que jo pugui, no? Llavors, no em plantejo com a objectiu a nivell d'arribar aquí, arribar allà, però sí que em plantejo la idea de poder estar al millor nivell aplicat al bàsquet a la música, o sigui, al millor nivell que jo sigui possible. No? Jo treballo per poder millorar cada dia, pel mes que ve sigui el millor jugador de bàsquet, pel mes que ve poder fer una cançó més bona, no? Al final amb tot faig el mateix. No? M'agrada superar-me, intentar a poc a poc anar assolint aquests petits reptes d'anar sent millor cada dia i al final el futur veurà on acabo, no? Però això, el meu pla és 5 anys, jo em veig això, intentant ser millor que ara, mentre sigui una mica millor del que sóc ara, ja hauré assolit aquest petit objectiu. I ja l'última pregunta, molt, molt a llarg plaç. Un cop acabada la teva etapa professional com a jugador de bàsquet, què tens a la ment? T'agradaria dedicar-te professionalment a la música? T'enfoques més a la teva marca de roba? Tens algun projecte pensat així ja per al dia de la retirada? Doncs no tinc res pensat, perquè al final jo soc molt jove Sí. i espero que em quedin molts anys abans de retirar-me, però sí que és una cosa que sempre amb amics o amb família ho comentem i sí que és una cosa que m'agradaria. No sé si a nivell professional, però al final jo he estudiat producció musical, llavors és una cosa que sempre m'ha agradat des de petit i que tinc molts amics en el món, llavors és una cosa que he vist molt de prop i és una cosa que disfruto de veritat i que m'agrada tant ara per desconnectar quan necessito desconnectar del bàsquet o simplement per entretindre'm. Llavors sí que és una cosa que no sé si professionalment, no sé si de quina manera, però sí que és una cosa que tant mentre estic jugant m'agrada fer i, òbviament, quan em retiri m'agradarà seguir fent. Llavors, és una cosa que està allà, que espero seguir creixent en aquest aspecte també, però ja veurem. Bueno, doncs fins aquí l'entrevista. De veritat que ha estat un plaer. Espero que hagis estat còmode, t'hagis passat bé aquesta estona i de veritat que moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies a tu, ha estat un plaer. La veritat que parlar una estona llarga català senta bé, no només en anglès. Així que moltes gràcies i esperem que també us vagi molt bé amb aquest projecte. Moltes gràcies, Màxim.